Sealer és un producte que funciona molt bé per pèrdues d'aigua a les piscines, sobretot quan no són pèrdues importants. Més o menys es calcula que per una piscina d'uns 60.000 litres, que podria ser més o menys d'uns 8 metres per 5 o així, no perdi més d'un parell de centímetres diaris. Si la pèrdua és més important, aquest producte segurament no solucionarà el problema. Per aplicar aquest producte s'ha de tenir en compte que no pot passar pels filtres, per tant, abans de fer el tractament s'han de girar les manetes de la bomba perquè l'aigua no passi pel filtre de sorra. Si això passés, la sorra o els filtres de diatomea es podrien quedar compactats i serien inservibles i s'haurien de canviar. La manera d'aplicar el producte són diverses. Una és, si tenim la pèrdua localitzada a les parets de la piscina, el producte es tira directament a la piscina per tot el voltant, tocant les parets, i es deixa reposar durant mitja hora i al cap d'aquesta mitja hora es posa en marxa el motor. Si tenim localitzada la pèrdua dintre del circuit de tuberies, el que s'ha de fer és tirar el producte dintre el skimmer, esperar també la mitja hora i posar en marxa el motor. Un cop s'ha fet això, ens hem d'esperar 24 hores a que el producte faci l'efecte i al cap d'aquest dia ja es pot fer servir la piscina normalment.